Les pantalles formen part de la nostra vida diària. Ens ajuden a estar al dia de les notícies, descobrir contingut que ens agrada i mantenir el contacte amb els nostres amics. És per això que la gran majoria d'adolescents utilitzen diàriament els mòbils i altres dispositius electrònics i més d'un 98% estan ja registrats en alguna xarxa social. Tot i això, els riscs associats a les tecnologies de la informació són diversos, des de dificultats en la concentració i aprenentatge, passant pel ciberassetjament fins a una major incidència de trastorns psicològics com la depressió o els TCA. És per això que cal fer un ús responsable dels dispositius. Els experts recomanen establir un horari d'ús del mòbil i evitar estar disponible tot el dia. També podem silenciar el mòbil mentre estem estudiant o amb amics. A les xarxes socials cal anar en compte sobre tot allò que publiquem. Estaré revelant més informació privada de la necessària? En general, caldria que els nostres comptes estigueren en privat i únicament acceptant gent coneguda i de confiança. Cal anar en compte també de no donar major difusió a les fake news i als missatges de caràcter ofensiu, així com de ser respectuosos amb els nostres contactes i resta d'usuaris, i no participar en campanyes d'assetjament en línia. El ciberbullying no només és un comportament perillós i de mal gust, sinó que també pot ser un fet delictiu i denunciable. Si estem patint assetjament o en coneixem algun cas, cal fer-ho saber a alguna persona responsable adulta perquè ens ajudi a actuar correctament i fer els següents passos. Recorda que en cas de ser molestat, sempre pots bloquejar els altres usuaris i denunciar-ne els comptes a la plataforma. No entris mai al joc i en cas de que estigues preocupat o angoixat per la situació, sempre pots acudir a la policia que t'informarà sobre els teus drets i com exercir-los. Fes-te responsable de la teva relació amb la tecnologia i construïm un internet més segur.